I wish I was the banjo man aboard a man of war. Sam's gone away aboard a man of war. I wish I was the banjo man aboard a man of war. Sam's gone away aboard a man of war. Pretty work, brave boys, pretty work. Xapins! Vols callar, sisplau? Perdó, m'animo. Xapins, xapines, benvinguts a la xapa lúdica, benvinguts a la vostra i nostra masia, enclavada al vell mig de la República Lúdico-Creativa del Moianès, conegut i reconegut epicentre del friquisme nostrat. L'hivern va fent de la seva si nosaltres mirem de passar-los envoltats de jocs, amics i una mica de ratafia. I mentre esperem que algun dia torni la primavera, us oferim un altre dels nostres mítics programes. Més aviat intentarem oferir-vos, perquè avui hem tingut un sabotatge perpetrat per part de les... Us sona jugar? No, us sona jugar. Aquesta vegada no. Vale. Però, Han sigut una subcontracta d'un subcontracte de Movistar que es dediquen a treure'ns l'internet de manera contínua per motius que se m'escapen. Segur que ja us sona jugar de per mig. Ja estic segur. Segur, Parche segur. pirata deu d'haver-hi por allà. Però bueno, com sempre tenim aquí a la nostra companyia habitual, entranyable, esperant en candeletes que la intel·ligència artificial aprengui a fer de tècnica per poder-se quedar a casa i no haver d'escoltar les nostres xorrades, la gran Meli i la gran Mont. Bravo! Bravo! Combo perfecto. La intel·ligència artificial no té res per ensenyar-li perquè tot ho sap, tot ho veu i tot ho pot. El molt honorable president de Caldaus i potència de l'univers, sa excel·lència Joan Gallego! Silver Surfer. Té converses molt profundes amb el xat GTP sobre la relativitat de l'espai-temps i la millor manera de pentinar-se la barba, el ludobarbut oficial del programa, l'èpic David Tugués. Aquí estem, bravo. I qui us parla, la veus menys sintetitzada, sintètica i modulada de la radiodifusió catalana, l'ínclit Eduard del Terribà i Vigues, per servidor per servir-vos. Bravo, bravo, bravo. I sense més dilacions, perquè anem una mica tard, avui entrarem al nostre convidat, que és ni més ni menys que el gran Joel García Morera, aficionat i activista lúdic. Joel, estàs aquí amb naltros? Sí, sóc aquí. Hombre, què tal? Quina paciència. Perdona, germà, que moltes anem una gràcies. mica tard i una mica justos per problemes tècnics aliens al programa. Poder el programa... Bueno, haver-me definit com a gran ja compensa. Molt bé. Molt bé, Joel. Gran en el sentit de norma, de... Bé, és igual, Sí. que m'estic ficant en un jardí. Em posaré dieta. Molt bé. Molt bé, què tal, Joel? Com estàs? Perfectament aquí, Molt bé, escoltant-vos. molt bé. Jo el Joel el vaig conèixer a Essen. Anaves amb el Víctor Baroja, pot ser? Sí. Exacte, sí. Molt bé, Vam anava. enviar... Sí, a mocador i anar cap allà. Molt bé. Vam coincidir allà amb la comitiva catalana que ens reuníem allà, ens anàvem trobant així de tant en tant, i allà a la festa de De Beer del dissabte, no? Allà vam coincidir tots, em sembla. Allà vam coincidir Va haver-hi tots. una Catalan Party. Sí. Jo és dels moments més macos d'Essen, fixa't el que dic, David estarà contenta. Bueno, no per De Beer en si, però sí que bueno, a veure, birres, pa amb tomàquet i llonganissa gratis, Hòstia, eso ayuda. Ens siempre. guanyen ja amb això, tu. Però la veritat és que trobar-te allà, no? O sigui, tothom, i poder també parlar amb la teva llengua i això, pues també Maco. és Sí. agradable. Sí. Molt bé, llavors allà, bueno, que vam estar parlant, ja em vas explicar una mica... Bueno, jo ja coneixia a Joel perquè jo, ara diré una cosa, el meu primer Kickstarter vale, va ser d'un joc que es diu Paradox. Tu el coneixes aquest, te'n recordes, Joel? Me'n recordo el Paradox, sí. Vale, era un joc molt petit, era un memory que van treure un autor català o espanyol, no sé, no me'n recordo ara, però havia l'opció de recollir-lo a botiga, i jo vaig dir, jo rata, aquella època rata, dic, és tot botiga, i es recollia a la Maquinària, que era la botiga que el Joel va portar des de l'any 2018, és possible? O bueno, que vas obrir tu, vaja. Sí, es va fundar el 2018 i ara ja no la porto jo, però ara la porta el Jaume. Sí, una altra.
Molt bé, Hòstia, és molt de les bé. poques botigues que encara que no hi he passat mai. I mira que jo vaig viure a Sant Andreu una bona temporada de la meva vida. On és de Sant Doncs- Andreu? Doncs home, està al carrer Llenguadoc, que és una mica paral·lel gairebé al que és la Rambla de Fabra i Puig, per sota de Meridiana. Molt bé, ja et tenim emplaçat. Sí, allà estava el Joel, vas una botiga molt maca, molt de barri, que a més fèieu també trobades nocturnes. Que per aquella època encara jugàveu a Netrunner. Sí, la veritat que la voluntat de muntar la botiga hi havia dos vessants. Una era, rascar una mica econòmicament, no?, el tema, i per això botiga, i però l'altra, la vessant que em portava més era el fet de crear una comunitat allà on no n'hi havia, no? I poder introduir els jocs de taula doncs, al barri, i aquesta és la part que diguéssim, és sempre més que t'emportes, no?, més entranyable. Quan ho deixes i fas una altra cosa, doncs és la que es queda més temps, no?, amb tu, i acompanyo, encara em vaig veient amb moltes amistats que he fet, vaig fer aquells anys de regentar la botiga, sí. És a dir, l'objectiu aquest de crear una comunitat, aquest es va assolir, diguéssim. Sí. Encara... Més d'una cinquantena de persones continuen anant setmanalment a la botiga, cada dia hi ha gent que hi va a jugar. Potser les cares van canviant al cap dels anys, alguns descansen una mica, d'altres s'apunten de nous, però sí, l'afluència continua. A què s'hi juga en aquesta botiga? Home, ara mateix suposo que es deuen provar bastantes novetats. A l'època sí que recordo que va entrar molt fort el Keyforge i ens hi vam liar moltíssim, i això, fèiem trobades pel Marvel Champions, per l'Arkham Horror, i també el Netrunner que he comentat abans, sí. Xulíssim. Molt bé. Vau pillar el boom, no?, dels jocs de taula. Va ser el reventón. Bueno, el boom no sé si continua o no, però bueno, en tot cas sí, jo penso que era just l'època que semblava que s'havia de fer alguna cosa perquè anaves surfeando la ola. No, el fet és que sí que jo venia prèviament d'haver muntat un petit blog a internet per intentar, i feia tallers gratuïts al barri ja per introduir a les famílies doncs, els jocs de taula, i a partir d'aquí és el que em vaig anar liant cada cop més i em vaig decidir obrir botiga, sí. Entenc que tu ja eres jugaire, diguem-ne, i vas decidir obrir la botiga allà d'on eres, de Sant Andreu, perquè entenc que ets de Sant Andreu també, no? Sí, la vaig obrir al costat de casa per comoditat, exactament. No, la veritat és que el tema de jugaire sí, però més de jugador de rol, i el que passa és que aquí al costat se celebra el DAO. Això sí que ho teniu. Llavors, clar, amb el meu fill, quan tenia 4 anys, això parlo del 2015, vam entrar a una d'aquelles... Bueno, doncs el 2015 ja fa 10 anys. Gairebé els inicis del DAO, podríem dir, i no en vam sortir. Vam estar tot el dia allà jugant, i a partir d'aquí ens hi vam aficionar i vaig començar a introduir-me, sí. Llavors tu ets de formació rolera. Sí, originalment des dels 14-15 anys que no he parat de jugar a rol, això sí. David, com tu, d'aquests que a la universitat també van treure notes... Notes roleres altes. Quines notes? Notes discretes. Bueno, el David no va treure ni notes, em sembla. Es van quedar allà. El Joel encara no ha dit que no hagi acabat una carrera per culpa de... No, ell no. Jo crec que sóc una mica més sincerat. A què jugaves, aleshores? Home, aleshores jugava una mica de tot i la majoria de vegades em tocava fer a mi de màster. Però sí, des del Cyberpunk, el Cult, Dungeons and Dragons, etc. Traveler? Rolemaster, en fi, Cthulhu, tots aquests. Molt bé. Sí, els dos que recordo més, Dungeons and Dragons, perquè teníem la típica campanya que no s'acaba mai, i amb el Cult, perquè vam poder fer coses molt sortides d'olla, sí.
I ens ho vam passar molt bé, també. Molt bé, nosaltres ara aquí a tot aquest univers Caldaus estem intentant fotre-li molta canya. Sí, home, sí. Tot el món rolero, tenim molt a prop uns màsters residents que li foten molta canya i des de l'últim Calders Juga que vam tenir la gent de Tirant-lo Dau i Golfes de Rol que ens van ajudar i això està aquí començant a cremar. Fins i tot l'Edu, el senyor Wargamero, oi que et vas cardar un Baessen fa menys de 6 dies? Sí, em vaig estrenar a Màster, vaig ser Nero. Estrenar de Màster, l'Edu, fantàstic, estem molt orgullosos. Estem ficant el peuet al rol, també. Tot s'ha de provar a la vida. I tu, parlant de provar, a què et dediques ara, lúdicament parlant? Sí, lúdicament parlant, doncs mira, dirigeixo un espai de joc que es diu Espai de Joc 099, que pertany a l'Ajuntament de Barcelona. Estem situats a la plaça de les Glòries Catalanes, que encara estan obres, però hi ha una part que està acabada, diguéssim, que se'n diu la Clariana, que és com un gran prat verd allà al mig de Barcelona. I amb un raconet tenim un mòdul de jocs, una guingueta. Ara mateix la col·lecció és d'uns 400 jocs de taula. Obrim cada divendres, dissabte i diumenge. Ara mateix horari d'hivern és d'entre les 10 fins a les 2 del migdia. I sempre hi ha un grup de 3 dinamitzadors i muntem taules i cadires. Ben bé, hi ha un aforament per més de 300 persones. El que passa és que el superem, hi ha bastanta rotació. El diumenge passat vam superar els 400 participants en una sola sessió. Déu-n'hi-do. Això vol dir que pots arribar allà i no trobar taula. Pots arribar allà i no trobar taula. Això pot passar. I llavors nosaltres ara estem en procés d'ampliació i en procés també d'oferir més espais allà mateix, però diguéssim que nosaltres ja ens hem dividit una mica. Tenim l'àrea del mòdul central i tenim una àrea que és pròpiament a la Clariana, sobre la gespa, que se'n diu àrea de petita infància, on tenim més estructures gegants de fusta pels nanos més petits i tenim joc de taula, si en diríem joc de taula, però és allò de jocs de memòria pels més petits, de 2 a 3 anys, una cosa i amb taules i tot això. Típic joc de Java. Us gestioneu amb tres dinamitzadors? Som 4 a l'equip, el que passa és que realment 3 persones presents a l'espai, exacte. És poc quan ens superen com aquest diumenge passat, que eren més de 400 persones. Acabes baldat i, a més, et dona la sensació que no has pogut assistir a tothom igual. Això de ben segur, perquè una de les tasques nostres és afegir valor a l'espai amb la nostra tasca de demostració. És a dir, ens aprenem els jocs i els expliquem. I així les famílies o qui sigui que s'acosti no té per què estudiar-se el reglament, sinó que ja li pares el joc, li expliques i es pot posar a jugar de seguida. Com si fos una petita fira. Sí. Però clar, aquí entenc que hi ha molta gent que ja ve amb les regles apreses i que ja són autosuficients, no? Perquè si haguessis d'estar dinamitzant totes aquestes taules com si fos un dau, per dir alguna cosa, no és impossible, no? Amb 3 persones. Sí, evidentment. No, pensa taules tampoc n'hi ha tantes. El que passa és que sí que és veritat que la rotació és bastant forta. Vale. Però, i a més, la part d'àrea de petita infància s'omple moltíssim i tenim estructures gegants que realment no necessites explicar. Llavors, això acumula molta gent. El tema de les taules està més controlat. Sí, que hi ha una part de joc d'habilitat, de joc lliure, diguem, que no requereix, diguéssim... I aquesta tenim previst ampliar-la d'aquí poc, a més, perquè ens venen un munt de jocs gegants d'aquests de fusta, de carrer, que podrem vestir tota una secció més i encara ho petarem més amb números. Però l'objectiu és aquest. L'objectiu és desviar aquella persona que no té ganes de seure i que tingui el seu espai, i aquells que volen jugar un joc de taula
que puguin seure i puguin aprendre un joc nou i disfrutar. Sí. Molt bé. Escolta, com comença una iniciativa així? O sigui, l'Ajuntament es posa en contacte amb vosaltres feu una licitació i la guanyeu. Com arriba a un projecte d'aquest tan Sí, guapo? hi ha diferents nivells. Jo personalment hi vaig entrar una mica per carambola. Em van venir a buscar precisament perquè dels temps que duia la maquinària ja m'havien vingut a buscar per assessorament per un per l'espai aquest, i em van venir a buscar perquè fes la formació a les 3 dinamitzadores que hi van ser durant la prova pilot, diguéssim. Que això va ser el 2023 ja. I m'hi vaig quedar directament. Llavors ara ja no estem en prova pilot, aquest estiu passat va iniciar-se el projecte, que té una projecció de 3 anys, i un cop s'acabin aquests 3 anys té la perspectiva de continuar i fins i tot potser ampliar-se. Sí, tenir un espai com aquest a Barcelona és una xulada i ja veiem que ens quedem curts i que en podríem tenir més. L'origen de tot plegat segurament ve de París, perquè a París hi ha un espai a la plaça de la República que són 2 guinguetes i on munten ben bé ells, ara mateix ja fa 10 anys que funcionen, i munten, jo diria que gairebé cada dia o de dimarts a dissabte, una cosa així, munten diverses hores, doncs això, tot de taules per jugar. Però a París això ha donat pas a un programa que ja són com 12 guinguetes repartides pels barris. I creus que arribarem també a expandir aquesta iniciativa a casa nostra? Nosaltres empenyem, 12 no sé si tindrem, però home, tenir-ne 2 o 3 estaria maquíssim. Sí. Home, sí, fins i tot fora de Barcelona també es podria... I fora de Barcelona també, i fins i tot l'autobús, un autobús amb jocs que vagi... Lo d'autobús? Sí, viatjant, exacte, com el bibliobús, però amb jocs de taula. Això vam conèixer una dona quan vam estar a les nits de jocs de Manresa, que això a la Catalunya Nord ho fa la tia, i ho fa amb una furgoneta, i es veu que cada setmana es mou amunt i avall com si fos una ludoneta en marxa, tu. No me'n recordo com es deia. Jacqueline? No. Però era una senyora gran, però una sàvia dels jocs. Mítica, que aquí al Club de Manresa la coneixien de feia molts anys, i diria que venia de Galp, pot ser, d'aquesta mítica ludoteca que hi ha a França... Bueno, no ho sé. Allà també estan bastant més evolucionats en quant al tema clubs, no? I el tema... Es juga molt. Sí, bueno, però em refereixo al tema de crear experiències col·lectives de jocs compartits i coses així. Sí, la principal diferència, perquè per posar-ho així de relleu una mica, que és la batalla que jo crec que aquí s'ha de guanyar, és que, per exemple, totes aquestes guinguetes que hi ha a París, totes depenen d'un mateix programa. I, per tant, totes estan vestides iguals, tenen una mateixa direcció, encara que cada guingueta la porti una associació diferent que està vinculada al barri on ha caigut. Sí? Clar, això hi ha una planificació, no? I una organització que aquí és d'envejable. És a dir, aquí el districte que sigui truca a l'empresa que sigui per, mira, em pots omplir les passes de jocs durant una temporada? Això està bé, però no és l'ideal. L'ideal seria que tot depengués d'un programa i que es decidís d'una manera més orgànica on s'afecta, parlant també amb els districtes, però diguéssim que tingués tot una via estable troncal, diguéssim. Sí, perquè clar, perquè tothom que volgués una experiència lúdica trobés... no? Perquè aquí entenc que aquí han d'estar totes les edats, joc d'habilitat, joc expert, joc més casual, joc de cartes... Que la poguessis identificar de lluny veiessis, mira, aquesta és la guingueta dels jocs, no? Perquè tots els colors siguin els mateixos, la manera de dinamitzar-ho, etc. Molt bé. Escolta, Joel, que t'hem fet entrar tard i ja són quasi quart, que era més o menys el compromís que teníem amb tu.
em sap molt de greu, perquè jo m'hi quedaria, però sí, responsabilitats. Xerrarem un altre dia. Moltíssimes gràcies. La iniciativa és molt potent. Animem a tothom a anar... El president li ha de fer la pregunta. Sí, el president ha de fer una última pregunta. Bueno, a veure, sí, és que teníem un bloc de preguntes sobre la teva faceta de jugón actual, ¿vale? Però si ens vols així una mica donar una mica de així de l'últim que has jugat o alguna cosa que t'hagi cridat l'atenció, que ens vulguis recomanar o que hagi jugat últimament que t'hagi cridat l'atenció. Sí, jo sóc molt omnigamer, vull dir que jugo coses molt diferents. Ara mateix porto una època que estic molt lligat als jocs de bases. I aquest últim joc de bases que és aquest que porta el cabell verd, coi. El dels peixos, el pescar cartes. El dels peixos. Ja, és molt bo, Aquest li dec portar més d'una dotzena de partides. Sí. Perquè vaya joc que s'ha tret el tio. M'ha agradat, m'ha atrapat molt. Amb el rotllo aquest d'anar-te creant Exacte. Et vas quedant sense cartes per poder agafar les del mazo millors, molt bé. Sí, és una mica deck building, gairebé, no? Es podria dir. I està superbé, el trobo molt ben trobat. Molt guai. I un altre que sí que també surt bastant a taula és la nova versió del Seven Wonders Duel, aquesta que és del Senyor dels Anells. Sí. Ostres. Que he trobat temàticament que hi lliga moltíssim i està molt ben parit. Molt bé. Sí, també l'hem jugat bastant últimament. Molt bé, Joel, doncs res. Nosaltres els convidats, abans jo sempre els preguntava si volien adherir-se aquí a un ente que hem creat, que és la República Lúdico-Creativa del Moianès. Però ho sento, però no t'ho preguntaré, simplement t'anomenaré nou membre de la... Caballero de honor. De la República. Perfecte. I quan vulguis... Ara només falta que m'inviteu a jugar i ja està. Això és la següent cosa que et volia dir. Ja estàs convidat. Pots venir a jugar a Caldaus quan... O al Calder Juga. O al Calder Juga, que aquest any ja serà el 18 d'octubre, si vols apuntar, i nosaltres també tenim l'assignatura pendent d'anar a Glòries. Va, un dia fem una excursió, tots. D'aquestes que m'agraden a mi fer un raid lúdico. Ho he intentat. Us podem reservar taula i tot, fixa't. Hòstia. Genial. O sea, rollo asientos VIP, com el Camp Nou. Però ojo que a Barcelona hi ha moltes botigues, Som perillós, això. No, baixem sense diners. No, això baixem pelaos. Joel, gràcies, que ens estem passant ja uns minuts de l'hora marxa. Moltíssimes gràcies, una abraçada. Vinga. Una abraçada, moltes gràcies. Continuem aviat. Ens retrobem. Adéu. Adéu. Fisher. Senyors, avui toca, els últims programes no hem tingut molt temps d'explicar el que havíem jugat o el que havíem deixat de jugar, la nostra secció mítica que hem jugat, i em sembla que avui toca fer un èpic rewind perquè tenim temps de sobre. Sempre quan no ens enrotllem gaire, aviso para navegantes. Hoy no hay más tema. Sembla que aquí nos podamos relajar. Aquí, sí, avui chill out, hem d'haver ficat una mica Bob Marley. El Torre 5. Recordem que no es pot fumar a les instal·lacions de Ràdio Mollà i menys coses il·legals. Cluc.
Quan tenim de programa encara? Bueno, encara tenim, mira, estem a 24 minuts. Encara tenim gairebé una hora per recrear-nos aquí. Vinga, tu. I al final, si tenim temps, farem una mica de gent atropellada. Tampoc no prometem res. Perfecte. Mira, jo fins i tot us puc arribar a dir que dintre d'aquesta mandra lúdica agònica he portat unes quantes caixes per fer-vos promeses. Aviam, David, per què has portat aquestes caixes aquí? Pues mira, se't veu un tio despert per fer-me aquesta pregunta. Doncs perquè, hòstia, estic fins als nassos de tenir jocs no jugats. És una cosa que aquest cap d'any va ser com un despertar. I d'aquí què van, al container blau? No van al container blau, van a les taules de Caldaus. I he portat 4 dels que d'alguna manera en tinc més ganes. Aviam, al Calder Juga hi havia una taula que era venta de juegos que no s'utilitzen. Jo no sé fer això. Jo algun dia, quan sigui més madur, ho faré. Però com sóc un immadur, no ho faré. Però bueno, ja en parlarem després. Val, o sigui, has portat 4 jocs que els tens clavats a l'ànima perquè no tens temps de jugar-los. Perquè crec que o perquè no els jugues. els tenim a casa des d'abans de la pandèmia i saps allò que te'n vas a dormir i et criden. David, Sento veus. pot ser que compris jocs per sobre les teves possibilitats? No, ja no, jo us ho prometo. No, ja us ho prometo que no. Está claro que si no se quita esto de encima no le pueden entrar más. O sigui... Primer, tu vols fer joc. jugar-los. Primer jugar-los. Després veurem què passa. Vale? I a sobre vull jugar-los amb vosaltres. Però va, anem al que hem jugat, que ho teníem pendent. No, però aviam, a cara acaba. Quina és la teva promesa? Mira, la meva promesa, a mi m'agradaria... Respecte a aquests jocs que no he jugat. Obre'ls una miqueta, que es vegin. Cuidado con las promesas. Mira, Cuidado tenim con las promesas. el The Others, tenim la Tastra, l'XCOM i el Pulsar. Val? Jo em proposaria, Tu has mirat a la BGG qui està jugant a això ara mateix? No. A palo seco. No vull mirar res, senzillament vull agafar, llegir les regles, que és una d'aquestes filies que a mi m'agrada, posar-vos a la taula, mínim 3, perquè hi ha de 4, hi ha de 5, i jugar-los. Pues fes-ho. I ja està. Llavors aquesta és la idea. Aleshores, cada xapa... Jo de tot el que veig aquí, el que més em crida és el Pulsar, perquè és un joc que ja m'he ronda de fa temps, però bueno, Sí, però després... el petit problema, benvolgut David, és tu tens ganes de jugar jocs que no has jugat a casa teva, no? Que els tens allà des de fa temps, alguns amb el celofana encara, o com es diguin, els rectilats i tot això, val? Celofana. I dius, tinc una idea molt bona, amb els meus amics els hi portaré i jugarem tots junts. Llàstima que et relaciones amb un cercle de gent que són tots una panda de malalts mentals i tenen exactament el mateix problema que tu. Sí. I tots O també pitjor. o pitjor. I tots també volen portar els seus jocs que no han jugat, però no els porten Però he sigut el primer. Aleshores, I no els porten perquè encara se'n van comprant de nous i porten les novetats. Sí, que gràcies, Edu, perquè I- ens vas acostar l'altre dia d'une la batalla per Arrakis, no? Sí, jo també compro coses, sí. Quin gaudi de partida avortada, perquè vaig tenir que marxar. Vam fer només una ronda, només. 2 vegades ho he fet, això. He jugat, he fet de quasi bé de màster, jo. No, ni tan sols jugar. Sí, és veritat, ens ho vas L'altre explicar dia- tu no vas jugar. Ell no jugava, ell anava dret allà explicant el joc. I gràcies a ell, però bueno... Voleu que parlem d'aquest joc? Sí. O sigui, secció que hem jugat. Bueno, tanquem això ràpidament. Bueno. La meva proposta és que no només aquests jocs, sinó que anem fent com un ritual de crematístic, ostres, Jo estic veient llibre... a la Dastra aquest i estic veient que és del Bruno Faiduti i m'està venint la imatge del Bruno Faiduti a Essen, ¿vale? El vas tocar? Bruno Faiduti és l'autor del Ciudadelas, ¿vale? Que és un joc seminal en quant Seminal a tope, gran adjectiu. en quant a que molta gent li ha descobert el joc. I l'home estava allà signant un joc de cartes solo, un senyor gran, abandonado, o sigui, en una silla, Per això. allà, ningú el feia cas, Fem-li memòria. i veig allà un cartelico, Bruno Faiduti, digo, hòstia, però com veig aquest home Venido aquí, menos. aquí, saps? És allò de, dius, la Ja, bueno, veus, són històries... simplesa, no?, són històries- de la vida. Són històries que vas portar d'Essen i que no ens has explicat. Però La bueno, glòria és efímera. tancant aquest tema que avui ens costarà, Sí, jo una ho pequeña est- historieta aquí, Ho estic veient, la proposta és aquesta. Per tant, no us talleu, porteu alguna cosa a vosaltres i anem fent. Aviam, en definitiva, el programa és nostre. Sí. Aleshores podem acabar decidint el que ens doni la gana. Com la setmana que ve dir
ho he venut tot. Va. I l'audiència dirà, uala, això és tenir Jo tinc una cosa clara valors. i és que no som homes de paraula. Cero patatero. Cero I patatero. si aquestes no us agraden, en tenim més. I donde dije digo... Digo lo que sigui. És més, per aquí ja havien passat, em sembla. Ja Pues ja està, corramos un estúpido velo. Correm un estúpido velo i parlem de... O sigui, jo sóc de comprar poc. Jo sóc de comprar poc perquè... perquè he rebut amenaces. No vull parlar en veu alta ara. Que m'estan escoltant. Però de vez en cuando... Però l'altre dia, allò que em vaig ficar en una coneguda web on venen jocs molt baratos, o més baratos que de costum, i vaig veure que hi havia una cosa que deia Dune, la guerra por Arrakis... Va ser començar per Outlet i acabar per PC? Algo semblant, sí. Hòstia, No vull dir marques. No diguem la marca. I ficava 80 euros. Que dius, és una santa això pasta. és una inversió. És una santa pasta. No, és una inversió. Però llavors vaig dir, però tu de rebel 120 o 130. És una inversió. I vaig dir, són diners que perds si no els compres. Mentida, Una però bueno. oportunitat única. Una Casi és com oportunitat Tecnocasa. I el vaig comprar i em va arribar a casa una caixa Que pesa. tamany Gloomhaven, quasi bé, una cosa passada, perquè això ho ha fet una editorial que són els de, com es deien aquests? Cool, Come on, cool come on, mini come or on. not. Come on. Come on. Cool mini or Com not. mini... Ah, sí, és veritat, és això? Sí, sí. Pues és una empresa dedicada a fotre minis, sense que són americans, bueno, una cosa global i tal, però es dediquen a fer minis, que deuen fotre tot allò. Xina tiren molt de Kickstarter també, em sembla. Bueno, i minis i jocs. Bueno, jocs amb minis. Sí, jocs Bàsicament amb són minis, sí. Em sembla que seu és el Zombicide i el Chutulu. Maidai. El Chutulu del Maidai, el Marvel United, Ah, exacte. Tot allò que se'n diu fer pessebres. el Bloom Rage, tot joc que obres i Mira, són... mira, Arcadia compartiment- Quest, Blood Rage, Zombicide. Arcadia Quest, ¿vale? mira, otro abandonadito, l'Arcadia Quest. Está en la balda, entonces lo he traído porque es muy grande. Bueno, i si recordeu, aquest joc és un dels que vaig mencionar en els meus propòsits d'aquest any lúdic. I l'has complert. I l'he complert perquè, encara que no sigui una meva paraula, a vegades compleixo la meva paraula jo. I tinc el joc. Molt bé. I vaig dir, aquest joc l'hem de provar. I el van provar. Hòstia, escolta, no pots acabar-t'ho tot el primer mes de l'any. I el vaig portar... Ja va trepitjar l'inici de la campanya del Holland 44. Sí. Que... Bueno, he fet dos masterclass del joc perquè encara no m'he acabat ni llegir el manual. Bàsicament em vaig llegir mig manual i vaig mirar 2 vídeos i vaig fer un parell de masterclass per veure com respirava el joc. I el joc és bastant espectacular. Com tothom sap, és del Francisco Napitello i l'altre, Marco Maggi. Maggi te quiere ayudar. Marco Maggi, Tenemos una edad ya. que són gent que... Són gent coneguda per dedicar-se només a fer coses de la Guerra de l'Anillo, almenys el Nepitello, pobre. Va fer el joc de rol aquest de l'Anell Únic, la batalla de los 5 ejércitos i algunes altres merdetes que encara que no han acabat de triomfar. Això sempre s'ha dit, que aquesta gent tenen l'Anell Únic, la Guerra de l'Anillo, la batalla de los 5 ejércitos, ara aquest, de l'Aldune, i tot l'altre que han fet que ningú... al lado de la Dastra. No ho sé. Sembla que no... Abans de sortir de casa ho he mirat i tinc un que no sabia ni que era seu, que es diu Venècia, que el tinc a casa, Hòstia. que és un cajote molt gran i també bastant avorridot, també, tampoc no mata gent, és d'expansió mediterrània. Bueno, D'aquestes coses que te pillaste... d'aquelles coses que vaig comprar molt al principi quan tenia aquell entusiasme i encara tenia espai per ficar jocs. I ara ja no, i per això ara ja no compro el carinyo. Ara ja no compro excepte aquest que he comprat, però és igual. Sabeu que hi ha una cosa que es diu Wallapop? Quin senyor tan pelut. El Napitello. Francesco Napitello, no. Llavors, en veritat aquest joc és una reimplementació de la Guerra de l'Anell. O sigui, han fet un bon joc, però han fet bàsicament el mateix joc. El que vol saber la gent, ¿te caben los dos en la misma colección? És una bona pregunta. Jo no l'he jugat prou al de l'anell
però sé que l'heu gaudit amb mala cosa, tots vosaltres. Sí, home, aviam, l'Edu a més el té amb 2 expansions o Amb una expansió que no he estrenat encara. Perquè em faré una promesa que el posaré un dia a la taula i el jugarem tots plegats per poder estrenar. Ah, no, és només a 2, tens sort. És un d'aquells jocs a la Guerra de l'Anillo que el vaig ficar dins de la categoria Tota una vida me estaria contigo, que s'han d'anar jugant de manera periòdica, diguem-ne. Perquè és xulo, és maco i és molt profundo. Has dit xulo? Xulo. Com dius Tulu. Tulu, sí. Al tanto. Dedica xulo a xulo i Tulu a Tulu. I tots estarem contents. Bueno, jo avui he parlat amb el nostre company Xedat, que és amb el que vas estrenar el joc. Sí, bueno, amb la Sílvia Xedat. L'he vist això, i l'he vist totalment entusiasmat amb el joc, vull dir, amb el Dune, vull dir. Va quedar meravellat i m'està perseguint ja per les cantonades i en quiero jugar com un altre que també m'està perseguint per les cantonades i en quiero hacer una partida entera. La veritat és que... Home, quan passa això, després de és quan un tutorial bien invertido, un tutorial bien invertido, podríem dir. Sí. Ah, exacte. Vull dir, En principi jugarem una partida amb l'Adelaida a partir del dimecres. Té pinta per ser un joc, aviam, vosaltres que el veu provar, també ens direu què us sembla, és un joc que és el mateix joc que la Guerra de l'Anillo, el que clar, han com simplificat molt les mecàniques, té les mateixes mecàniques, però diguem-ne que tot el que hi ha al voltant és molt més simple. Primer, per l'estètica, gràficament s'entén. Les figures es distingueixen molt millor unes de les altres i no tens aquell Cristo de la Guerra de l'Anillo que no saps mai qui és qui. I segon, potser perd tota la narrativa aquella que té la Guerra de l'Anillo, que hi ha el subjoc aquell de la comunitat que intenta arribar allà i tot això no ho té, sinó que va directe al turro. Bàsicament és un joc de hòsties. Sí. És un wargame. És un wargame sense simulació bueno, històrica. La Guerra de l'Anillo també és un wargame. El que passa és que sí que té aquesta vessant de la història, de la comunitat, que se van separant de los compañeros, diguéssim, que pots crear pots explicar-lo, sí, que és un joc ultranarratiu, la Guerra de l'Anell, que pots explicar-lo realment com una història. Exacte. En canvi, això és una batalla. És la batalla... O sigui, ja comença com a batalla. Ja ho diu, la guerra por Arrakis. El màxim que pots fer és que en un moment donat el Pau Atreides es convertirà en Pal Muad'Dib per alguna llonses i la dama no sé quantes també es convertirà en... O sigui, la història és l'emperador ja ha traït els Atreides, els Harkonnen ja estan una altra vegada al planeta, ja estan començant a produir com a cabrons espècie, i aleshores tu tens el que queda dels Atreides i els Fremen, i per un altre cantó tens la Casa Corrino i tens els... Correcte. Vale, perfecte. Estàs en aquest punt militar ja. Perfecte. Punt militar... La peli 2, no? Seria? La peli 2. La peli 2 ja quan la cosa és només a fotre's de pinyacos. Quan, de fet, se simplifica molt el tema de com guanya un i com guanya l'altre, també. Vull dir, els Harkonnen han d'anar a lo militar. I, tenen un subjoc que és recollir espècies per no anar perdent el favor imperial, diguem-ne, però a part d'aquest subjoc tenen que anar a conquerint sits i carregant-se gent i anar pujant punts militars. Mentre els altres tenen la mecànica més d'anar explorant les bases ecològiques que hi ha pel planeta. Experimentals. I també tenen l'opció d'anar-se carregant les cosechadores perquè l'altre no pugui recollir espècies, justament. Al final el minijoc aquest de l'espècie és una mecànica de perdre accions, diguem, sí, perquè que al final el que vas perdent són daus, que són daus d'accions. La qual cosa, quan menys espècie tingui el Harkonnen, l'interessa l'altre, i per tant hi ha tota la mecànica aquesta d'atacar les cosechadores o les recollidores, i també és possible que de quan surti un gossanito d'aquests i es mengi una recollidora d'aquests. Impressionants. És un joc amb asimetria espectacular, no? Sí, la simetria... A veure, poder no tan asimètric, no?, com a la Guerra de l'Anell, el sentit de que... Potser no tant, les mecàniques són una mica semblants entre uns i els altres. Clar, el joc de l'arribada de l'anell al Monte del Destino, que és un joc com de moviments ocults, amb tot el tema de la búsqueda, tot això, diguéssim que és una cosa com tan especial que aquí no està, vull dir, perquè temàticament tampoc, o sigui, a la Guerra de l'Anell tens el Frodo o la companyia que es pot moure sense que l'altre jugador
vegi per on es mou. Per tant, Bueno, això està... arriba un moment que t'has de descobrir i llavors allà és quan al propi taulell desenvolupes el moviment que prèviament havies com fet. Això és una mecànica que aquí a Dune no hi és perquè tampoc té sentit. Aquí poder la simetria que s'assembla poder més al Rebellion, en el sentit aquest de que hi ha com una potència militar molt gran i l'altre ha de buscar altres mecanismes diferents davant aquesta potència militar tan gran, no? Vull dir, aquesta simetria sí que s'assembla més al Rebellion que no pas a la... Però el que s'explica que és el core del joc, que és bàsicament les tirades de daus, és una mecànica molt semblant. Tu tens una sèrie de daus i a partir d'aquests daus pot ser una sèrie d'accions. El que està molt ben implementat en el que és el món de Dune, evidentment. Té una sèrie de mecàniques post i pre, després, que realment estan molt ben... I són senzilletes, tampoc no... Els canvis d'un de l'altre és en pos del tema de Dune. Del tema, sí. Que fica l'espècie, els cucs... tot el tema de, per exemple, que els Fremen estiguin com mig amagats i no que apareixen com de sorpresa, això d'estar tal, i el que és molt guai és el tema dels líders, o sigui, els líders canvien totalment. Bueno, els combats són bastant diferents, aquí han ficat uns daus que no són de 6, sinó que són uns daus que tenen 3 símbols, un d'escut, un d'atac i un d'especial que va lligat al líder. Llavors aquí el líder a la Guerra de l'Anillo eren simplement rerolls i llavors que les cartes de combat aquelles que posaves boca abajo moltes vegades tenien a veure en tenir o no tenir líders, però aquí els líders tenen el simbolet aquest que sí que tenen una estratègia diferent, no? La putada és com que encara no hem jugat una partida de veritat, tampoc no sabem ben bé el pes de les cartes és. Aquí fins que no tinguem una partida feta no podrem fer una anàlisi com Déu mana. Sempre és allò que dius, Gran Anillo, no te reclutes con dados, o sigui, una màxima, no? Reclútate con cartes, o sigui, tot el que puguis fer amb cartes no ho facis amb daus, perquè amb els daus les accions estan, diguéssim, són losers i amb les cartes són millors, i a més hi ha coses que inclús pots fer amb les cartes que no, o sigui, com reclutar-te en el asedio i coses d'aquestes que se salten les regles dels daus. Aquí no sabem si les cartes són tan poderoses o tan importants com a l'altra. Bueno, vam arribar a posar en marxa el Gurney Halleck, m'assembla a nosaltres, com una trade amb els Fremen i tal, però tampoc era més. Escolta una cosa, jo el que sí que em va sorprendre, que no sé si en la Guerra de l'Anell hi és que la condició de victòria del Fremen o de la Atreides està amagada. O sigui, tu no saps... O sigui, el que juga com a Harkonnen ha d'estar sempre intentant entendre per què puges amb un track de victòria dels 3 tracks, no? Com anava això? Sí, perquè els Harkonnen només tenen un track, que és el militar que van pujant i van aconseguint, i els altres tenen un track on hi ha 3 tokens. Que depèn de què pots anar pujant un o l'altre, cada torn també agafes 3 cartes que et permeten, que són condicions de pujada públiques, però hi ha una condició de victòria final de fins on han de pujar cada un dels 3 tracks, que són diferents cada partida, evidentment. I llavors hi ha una part que igual és més militar, una altra que és més de no sé què. I clar, això és una cosa que és secreta. Això és molt... Jo trobo... M'agrada moltíssim. Sí, però al final hi ha aquelles missions que saps que anirà a fer jo i són públiques aquelles missions. Les missions sí, però l'objecte, o sigui, comences la partida i agafes una carta, no? Una miqueta també per la gent que ens està escoltant. Aquesta carta et posiciona en aquest track de 3 tipus diferents són 3 icones diferents que diuen una, la vermella a la 3, la verda a la 5 i la no sé quantos a la 10, no? Clar, cadascuna té un sentit temàtic en el joc que no me'n recordo, però clar, exacte, la partida que es juguem la setmana que ve, aquesta carta canviarà completament. Partida que jugarem la setmana que ve. A mi m'ha pillat molt ràpid. Ostres, a mi això em va flipar, perquè aleshores el Harkonnen no és que tinguin objectius. Lo tengo reservado yo ya, para la setmana que viene. Cago en la puta, tio. Puc venir a mirar, rotllo mirón. El dimarts tenim un èpic Commands and Colors. Per aprendre. No, Commands and Colors jugueu-ho vosaltres. És un tastet per fer l'èpic posterior. Molt bé. Doncs això em va flipar força. Com a mecànica també, on la narrativa està, hosti, Fremen és estar amagats, guerra de guerrilles, és anar saltant i diezmant sistemàticament tota la capacitat productiva dels Harkonnen, no? I, no sé,
més enllà de no donar-li més voltes que un torn i vaig pirar, em va semblar meravellós. Jo, com diria el president, el vaig trobar elegant. Sí, Elegant, perquè té no és gens forçada, la mecànica és la mateixa que l'altra, però l'adaptació a la temàtica és molt fluida i molt xula. La veritat és que... I sobretot el tema de les gràfiques, que m'encanta que s'entenguin totes les coses. Està Perquè, molt clar, ben la Guerra de l'Anillo van fer aquelles cosetes de acuareles muy boniques, però abans no t'has après què vol dir cada símbol i cada cosa i tal, és un infern. És que aquest joc mereix una tercera edició. Sí, aquest joc és un redisseny com a mínim i unes figurilles distingibles entre elles. I sobretot això, els símbols de les polítiques, o sigui, de les razes, fer-los més clars, perquè és que ja... Sí. Quantes partides porto i segueixo veient-los tots iguals. O sigui, no... I el manual s'hauria de millorar bastant. Bueno, també. això ja... Aquell manual, vamos... No, en la lista de manuales malos. Sí. I no per a rates, perquè que jo sàpiga, no, és que no trobes, o sigui, és que està fatal estructurat, vull dir, t'ho explica tot com una narració, ho han volgut fer com si te fuera como alguien que se va a leer el Silmarillion de los manuales. Exactament, i tu no vols això, tu el que vols és que t'expliqui les coses clarament, no tots xacos de texto, totes les regles barrejades, vull dir, aquell sort cap a la BGG, la meravella d'aquesta afició és que hi ha una quantitat d'ajudes guapíssimes de Bestial. joc. Sí. Vale, doncs escolta'm, podríem dir que com a joc doné independentment el que deies, a la balda també hi cap, i que en si, ostres, dona més... La posada en joc és molt més ràpida perquè és més senzill de jugar. Home, el que té és que el setup comparat amb la Guerra de l'Anillo també és més ràpida. 5 minuts. Vale. Molt bé, doncs escolta'm, ja parlarem d'aquest joc, no? Té pinta de que anirem parlant. Té pinta que aquest any serà dels que aniran sorgint almenys a la primera meitat de l'any i que la cosa triomfarà. Buena compra. Buena compra, sí senyor, és que jo ho controlo. Molt bé, escolta, li podem posar un sello de... Caldaus Approve. Caldaus Approve, vinga. Vale. Ara ens agafarem un petit interludio musical. Després d'aquests sons tan balcànicos, Joan, explica'ns, a què has jugat darrerament? Home, és que no fèiem a què has jugat des del 2024. Vale, destaca només alguna coseta. Que se dice pronto. No m'ho expliquis tot. Era una pregunta de Clar, jo tenia aquí una llista de tot el que no he parlat aquí, o crec que no he parlat, perquè potser sí que he parlat, perquè com tengo Alzheimer, pues ya no sé exactamente qué he parlat i què no. Como compras muchos juegos. Però si algun dia em compré algun que ja tingui sense voler. Ja ho has fet, Ja ho he fet. Però el que passa que ho he fet amb un altre nom, amb una altra versió del rotllo, claro, si este ja lo tengo, però no era exactament el mateix, però bueno. I llavors, pues, clar, jo vaig enviar-vos tota la llista de tal, com dient, voleu que parli d'alguna cosa d'aquestes? Al final, aquesta setmana m'he dedicat he escollit 3 que són de l'últim que he jugat, i que m'ha agradat i tal, i bueno, no sé si voleu que parli d'algun en concret o... Feel free, tenim 45 minuts. Fes que l'audiència gaudeixi dels jocs que tastem. Vale, doncs va, vinga, vaig a començar parlant d'un joc que es diu Botanicus. Botanicus. És el joc que presentava l'editorial Hansing Gluck a Essen aquest any, vale? No para de recordar-nos que ha anat a Essen, No, però aquest joc no me'l vaig comprar a Essen, sinó que l'he comprat per De Beer a l'edició d'aquí, vale? L'editorial aquesta Hansing Gluck és aquesta editorial que és la que treu el Carcassonne, el Stone Age
i molts altres jocs de corte, diguéssim. Home, mira, ja en té pinta, no? Alemany clàssico. Aquests han de fotre quarta, ho sé, Sí, si tenen la llicència del Carcassonne, doncs deuen fotre quartos. Però bueno, editorial que es caracteritza per treure això, pesos mitjos, que en aquest cas també és un pes mig. L'autor és Samuel Tabellini, que no el coneixíem, i aquí aquest joc doncs és jo de tant en tant m'agrada anar provant pesos mitjos que s'expliquen ràpid, i ja sabeu, el tema aquest de l'elegància, que me gusta a mi, de desembarque ràpido, explicació 5 minuts, tothom ja està jugant, tothom l'està entenent, tothom està pensant, estan fent coses, i aquí el que són uns jardiners, hi ha uns parterres que anirem plantant diferents torretes, ¿vale? Les torretes poden ser de nivell 1, de nivell 2, de nivell 3, de nivell 4, perquè i tot això ho farem amb un sol treballador, ¿vale? Que és un token que anirem posant a diferents espais d'acció, que a la vegada també ens servirà d'ordre de torn, perquè si anem a la secció més totxa, segurament serem els últims de la següent ronda, per anar progressant amb el track del carrito, el track del riego, també anirem guanyant uns calés, i el riego el que fa, per exemple, l'acció de riego el que fa, per exemple, és que ens deixa passar una planta de nivell 1 a nivell 2, perquè les plantes, diguéssim, que van creixent, no? I al final el que volem és complir el que volen els visitants del nostre jardí, no? Que venen aquí, els visitantes aquí del botánico, que volen veure un determinat, en sus files, volen veure una determinada col·lecció de plantes, ¿vale? I nosaltres hem de contentar-los, ¿vale? Per aconseguir punts, i a la vegada també hi haurà unes columnes que també ens serviran de punts de victòria al final de la partida. Això és molt euro. Sí. És totalment euro, però la interacció del treballador aquest, diguéssim que té bastanta mala bava. Si et vols posar on s'ha posat un altre, has de pagar 3 monedes, i després hi ha unes carreres molt també tenses per intentar arribar al final d'aquests tracks que he dit, el del carrito i tot això. Al final d'aquests tracks hi ha uns beneficis molt totxos aquí al final d'aquests tracks. Llavors aquí hi ha unes carreres i unes baralles bastant interessants per intentar arribar. El joc porta una altra modalitat que és més avançada, que encara no he provat, en la que entren en joc uns animals que es comporten que donen són com uns minijocs, ¿vale? Que comporten puntuacions diferents, i no sé, és un joc que molt bé, molt entretingut. El vaig ensenyar allà a Sallent, li va agradar a tothom. Familiar, diguem-ne. L'he jugat també, sí, familiar, sí. La versió aquesta normal és familiar, l'altra ja diríem familiar plus. Per això hem ficat 2 versions, suposo. Sí, l'altra és plus. Està la BGA, per qui el vulgui provar, i bé, bon joc. Durada i persones? 45 minuts... Pam, i te'l fas. Sí, 45 minuts, una horeta. Depèn de si jugues a 4, segurament s'allargarà una mica més, però bé. Juego que olvidas, pero durante el que l'has jugado, tu has passat bé. Entres en el cercle màgic del joc que desconnectes de tot. Exactament. Fantàstic. Molt bé. David, digue'ns algun joc, tu. Jo és que últimament he jugat molt poc. Mira, jo saps què he fet ara? He tret el guió de la setmana de l'anterior programa, que no el vam cantar, i m'he posat a llegir, tu. I, hòsties, a part de los clàssicos, per tant, una cosa d'un Imperium... Vas fer un High Frontier. Vaig fer un High Frontier, però espera, que aquest High Frontier... Ahí ja està, però en parlarem després. Hosti, un Madame Ching, tu. Madame Ching. Feia molt temps que no jugava a Madame Ching, i vam fer un Madame Ching i va ser molt xulo. A mi és un joc que m'agrada molt. És un dels jocs prefers també de la món, li agrada moltíssim, i
ens ho vam passar molt bé. Madanxin y Metrópolis ahí en tu corazón, ¿eh? Va, directamente. Ahí Están ahí metidillos. Jo suposo, aviam, són jocs que van Y ser... Planeta Rojo. Van ser molt també, Es tio. la trilogía El Planeta Rojo, tio. de pesos medios del David. El Planeta Rojo va ser molt... Bueno, és molt maco. Trobo que és molt maco i a sobre, com quan ha sortit a Caldaus, el Planeta Rojo és el juego para hacer amigos. Perquè acaba tothom com una mica cago en la puta, tio. M'has tingut que fer això. Però bueno, res, només dir Madame Ching i després tornarem a High Frontier. Molt bé. Madame Ching, ràpidament, temàtica, ets una pirata, i això és meravellós, ets una pirata xina i tens que aconseguir arribar al port de Hong Kong. I tota la teva dinàmica, o sigui, el joc és com una zona marítima on tens uns jocs, aquests barcos xinesos que tenien aquestes pintes tan curioses, no són jocs, són jocs gegants, i tu fas com, amb un set de cartes, el que estàs fent és unes rutes, com rutes de navegació. Evidentment són cartes que el que et van fent canviar és amb una grid horitzontal i una grid vertical el moviment del teu joc cap endavant o cap endavant i la dreta. Hi ha algun tipus de violència? Sí. Home, mira, l'última vegada que vam jugar vaig jugar-ho com amb una mica més anàlisi. No hi ha un joc on comences i cadascú va a la seva bola intentant no putejar-te no sé quantos, però al final no, a mig joc comences a tenir unes cartes com, no me'n recordo com es diuen, però unes cartes que interacciones amb els altres. I com interacciones? Fotent-los les pedres precioses, els hi fots cartes, els hi treus el que serien nivells de navegació del que són els seus viatges, etc. A la fi, veus, el Joan està ensenyant una imatge de que el navegador borratxo, el pirata borratxo. Bueno, molt xulo. Jo us recomano, que passa que suposo que està més que descatalogat, però em truqueu i fem una partida de Madanxin quan vulgueu. Ja et trucaré. Venga, gracias. Pero aquí tenemos a Bruno Catala enseñando su juego. Català. Jo he jugat poc, com ja sabeu. Vaig fer això, ja ho has apuntat abans, vaig fer de màster, em vaig estrenar com a màster en un entorn familiar segur. De fet, la Meli va estar jugant també. I vam fer una partida Baesen, joc d'horror nòrdic. Joc de rol meravellós. Un joc de rol que bàsicament és una sèrie d'investigadors, d'una gent que tenen la visió, que se'n diu, que veuen els Baesen, que són els esperits de la mitologia nòrdica, i com que acostumen a tenir conflictes amb els humans, sobretot en aquesta època, que tot està canviant i s'està industrialitzant i s'ha trencat l'equilibri, i tu has d'anar ja a ficar una miqueta de pau amb un grup d'investigadors. I vam fer, com que jugàvem amb família, hi havia una nena de 10 anys, que vaig fer una adaptació, vaig simplificar les normes del joc, ja algunes mecàniques no les vaig incloure, era molt només lo típic de les característiques del personatge i les tirades de daus eren allò i poco más. I també el que vaig fer, vaig agafar una aventura, però el que vaig tonejar, vaig fer tots els materials en català una miqueta, i també vaig treure les parts més escabroses. Vam treure els sacrificis humans i coses d'aquestes. És que, clar, jo he sentit terror nòrdico i nena de 9 anys i ja m'ha assustat, eh? No, va adaptar, li va treure uns rombos. Sí, no, al final era una cosa de detectius, bàsicament, això sí, amb sectes i runes i algun bitxo molt desagradable que corria per allà a un cementiri, però... Es tiren runes? Es tiren runes així a la taula? No, de fet, en la història original no hi havia runes, però jo els hi vaig ficar runes per tot arreu. Vaig fer una... Bueno, jo no us explicaré res perquè si algun dia encara podem jugar a la campanya aquesta. Sin spoiler. Jo només et recordo, Edu, que tu no eres verge d'aquest joc. Sí, és veritat, m'ho vas dir, que havíem jugat una vegada amb una cripta. Amb una cripta al Festival de Joc del Pirineu. Exacte. Que fotia una rasca allà i no sé si fotia rasca pel fred que feia o perquè los espíritus també volien jugar amb nosaltres. Sí, entre tombes va ser maco. Però entre tombes i espalmetes i fresqueta, hòstia, tio. Immersió a tope, eh? Immersió nòrdica, però total, eh? Doncs bueno, molt xulo. Bàsicament que, no sé, la Meli, si vol, té algú dir alguna cosa sobre Baesen. Sobre com a jugadora de Baesen. És la primera partida de rol que fas, Meli? No. Bueno, era la segona. Hi ha un alien pendent que en teoria m'ho havia de portar els Reis,
no sé qué pasó. La partida de Alien que prometió una noche de alcohol y drogas. 2025, acabem de començar. Jo us el prometo que la farem. Tú fíjate que todos estos juegos, estas promesas, las ha traído para tapar la verdadera verdad. promesa, que es la del juego, la partida de Alien. Això, Faith Hunter. Ai, Sí que havia jugat, però aquell dia, bueno, a mi em va agradar molt, També, clar, estava la Iris, la meva neboda, que estava flipadíssima per una cosa molt loca, i clar, va ser molt guai, vam riure molt i va estar Molt bé. Va ser una partida light en tiempo o va aguantar tothom? 3 o 4 hores, però no es van fer llargues, em sembla, no? No, i la Iris volia més. Molt bé. Sí. Molt bé, això tenir carn fresca que vulgui jugar a rol està espectacular. Estás on fire, Escuela de frikis. Has triunfado, pero triunfas de máster solo, de máster de Arrakis, de máster Ja de està bé, Baessel, ja està bé. Bueno, almenys triomfem alguna Bueno, vas quedar subcampeón de ASL també. És veritat, bueno, subcampió, cuarto. Quarto. Va, no ens enrotllem. Noia, Clar que si has dit abans que ens podíem enrotllar avui. què més has jugat, Joan? Vale, mira, jo divendres passat vaig anar a Caldaus, i els hi vaig treure perquè venia el Toni que li mola rejugar coses i em va recordar aquell joc que es deia Tebas, porta tal i tal, i el vaig portar aquest joc que es diu Tebas, de l'any, és ja viejuneque, és del 2007. És un euro? És un... Bueno, sí, però és que és un joc que rius molt, perquè és un joc que va treure Queen Games, ara l'ha tret de Vir, 15 anys després, més, però no tenia dependència, jo tenia l'edició aquesta antiga, l'autor és Peter Prince, que no se'l coneix per res més, i és un joc on som arqueòlegs, que el volem anar a trobar relíquies, i les relíquies estan allà, a excavar els països aquests, has d'anar a Grècia, Palestina, Creta, Egipte, però diguem que el joc va amb una mecànica amb un recurs que és el temps, el temps és el temps que tu trigues en fer tot, o sigui, pagues temps per viatjar, pagues temps per comprar cartes i pagues temps per al final el que vols és excavar i trobar aquestes relíquies. I diguem que tu et vas chetando, et vas fent un poder d'excavació cada cop més alt a través d'unes icones que vas comprant en cartes. I arriba un moment que dius, viatjo a Palestina i ara voy a excavar. I aquí és on està la gràcia del joc, perquè diguem que tu tens una rodeta que tu dius quin poder d'excavació tens en funció d'unes icones que has aconseguit d'aquell tipus de Palestina. Doncs tinc un poder de 6. I ara dius, quantes setmanes estaré aquí excavant? Això ja ho decideixes tu. Segons les setmanes tu gires la roda i allò et dona un número de fitxes que tu trauràs d'aquella bossa, de la bossa de Palestina. En aquella bossa, al principi de la partida, hi ha relíquies, però hi ha sorra, molta sorra, Normal, allà hi ha molta sorra. ¿Qué pasa? Tú dius, pues me voy a estar aquí 7 setmanes excavando, que això et posa, perquè clar, l'ordre de torn del joc és tipus patchwork o tipus nova luna, en el sentit que el temps et marca quan et torna a tocar, vull dir que pot ser, o sigui, no és te toca a ti, a mi, sinó el que va l'últim, el que gasta menys temps, aquest li va tocant hasta que un queda més enrere, el mecanisme aquest dels jocs. Pues 10 fitxes, 10 fitxes, pues sacaré, jo què sé, t'imagines, 3 relíquies. La gràcia és que treus 10 fitxes i sorra. I clar, si treus moltes relíquies, la sorra torna a la bossa, amb la qual la bossa cada cop va empitjorant. I al final el joc és això, no? Es juga a 2 anys i al final és una mica riure perquè té bastant atzar en quant a el que et surt i això, però que és un joc divertit que té aquesta emoció de la carrera de les relíquies. Cada relíquia més pots mirar què és, perquè està tot, hi ha una referència de el que és cada cosa, i també un pes mig, aquest sí que és familiar total,
amb aquell punt una mica de push your luck, vale? de veure què et sortirà i tal, però bueno, molt xulo. I jo crec que és la mecànica aquesta del temps que s'ha usat a tants jocs, no? Bueno, jo conec aquest, no? El Nova Luna, el Patch, no sé què. Aquí és que realment està temàticament... La vius, És que està molt bé, perquè és que gastes el temps en viatjar i saps? I viatges, gastes el temps en excavar. Diguéssim que realment està molt ben implementada per ser un joc així senzill i antic, si vols. Vale? I bueno, no sé, bé, molt divertit, la veritat. Sí, del 2007, eh? Sí. Joder, viejas juegos. Molt bé, sí, molt sí, bé. sí. David. Bueno, doncs anem a xerrar. High Frontier, Adelaida... High Frontier Com Forum. l'has posat tu, Quico, Adelaida... No van ficar ells, això. Vale. Bueno, resulta que la nostra estimada Adelaida, vale, quan hòstia, enrolem en què ens foti un High Frontier, pam, i ens planta un High Frontier sobre la taula. Que nosaltres també podríem fer-ho, oi que sí? Però si no està la Adelaida no és el mateix. Que la vaig convocar jo, aquesta partida. Claro, evidentment, sempre hi ha. No m'atreguis mèrits. No, gens ningú, ans al contrari, m'ha trec el barret. Bueno, però ve i arriba amb unes rules Adelaida Style, pujades a la BGG i tot, oi que sí? Que el que fan és, segons l'Adelaida, aviam si no la cago, treure avorriment, fer que tot sigui molt més ràpid, etc. No? Aviam, anem a fer aquestes handmade rules. Clar, ella ja parteix d'una premissa que és el joc tal com és un conyazo. És una mierda. Això, d'entrada diries, oye, ¿de qué vas? O sea, hay que decir, ¿sabes? O sea, tal, però clar, és que porta, no sé si 30 partides a sus espaldas. A veure, té criteri per fer el que fa. Anem a fer una petita explicació per qui no ha jugat a High Frontier. ¿Qué es High Frontier? David, ¿qué es High Frontier? Para aquel ciudadano de Moya medio a ver, que nos escucha el domingo al mediodía. Vinga, has decidit per aquesta pobra gent que només juga a Eurogames. Has decidit estudiar, has decidit ser advocat porque no te dan las matemáticas, pero hostia, querías ser astrofísico, ¿no? O ingeniero aeronáutico. Et compres a High Frontier, ¿vale? Sí. És un joc que pesa lo seu, té 1000 expansions i l'ha dissenyat un americà que després puntualitzarem sobre aquest personatge, si voleu, val? Podríem dir que és un joc de simulació força realista de lo que és l'exploració del sistema solar proper. Bueno, el sistema solar. O sigui, tu comences random o seleccionat sent una agència espacial. Una agència espacial de debò, o sigui, la ESA, la NASA, l'agència espacial xina o una empresa privada, SpaceX o el que sigui. I això et dona unes característiques amb certa simetria inicial per començar a crear el que és el teu coet. Però a partir d'aquí comença una animalada. Primer hi ha el que és el taulell i l'Edu que té el tapete, que és que s'hi pot baranar 15 persones sobre el tapete perquè és gegant, on tens tot el sistema solar i a sobre tens, aviam si ho dic bé, tot el sistema gravitacional de trànsit, diguéssim, marcat amb no sé si són 6 o 7 heliocèntrica posicions. Si algun dels nostres radiooients vol investigar, que miri que no el coneix, que es miri el puto tapete aquest, o el tauler aquest, perquè és una virgueria. És que és maco, jo que és una flipada, però el tapete és maco de veure. Bueno, en definitiva, és un joc de simulació. No és un euro, no és un wargame, no és un no sé què, és una cosa d'aquestes que apareixen rares de tant en quant, i és un joc on tu tens que anar llapant molt per aconseguir aigua. Les aigües són la moneda que es fa servir allà. Això de que no és un euro se podria discutir. No, claro, per això ho he dit. Quines mecàniques de joc té aquest joc? Que genere debate, per això ho he dit. I ara ja entrarem, ¿vale? Però la foto és un dels jocs més complicats que ens hem tirat a la cara, més enllà de totes les dinàmiques de sèrie i companyia que es menja aquest senyor aquí al cantó perquè li mola llegir. En realitat, què acaba succeint? Que nosaltres el fem jugar, el posem en marxa. Quantes partides van fer amb l'Adelaida d'una manera normal? Sembleu
sap greu, persones. Vam fer 2 o vam fer 3 partides en el model normal, on vam estar 8 hores o 6 hores, no sé quantes, la primera que va fer la Vam fer una que va ser molt llarga. Molt llarga, i era com... Aquesta que jo no hi era. Les rondes eren... Però jo recordo aquest joc, el vam jugar un dimarts i vam estar 3 hores, I el vam acabar. És que té moltes modalitats, aquest joc, també. Sí, No, però no era la carrera per la glòria. Em sembla que no hi havia política, però era el joc normal. Sí, però la base... Bueno, no me'n recordo, en definitiva. Però és molt modulable. Anem al punt perquè se'ns acaba el temps sobre el tema de l'Adelaida posar sobre la taula. I què passa amb l'Adelaida amb les seves 30 partides? I ara, Edu, te toca a tu. Que és un joc que realment una de la simulació d'això és que costa molt anar aconseguint els recursos necessaris per per construir un coet i per arrencar, per començar. I per arrencar-lo. I una vegada l'has arrencat pot ser que se'ns rebentin el primer cinturón de Van Halen de radiació. De radiació, després quan faig un aterratge d'envair la merda, és igual. El cas és que és Perdona, sobre la taula unes cartes amb unes iconografies complicades, però unes miniaturetes i tal que són la mínima expressió de qualsevol cosa. Sí, Només hi ha un coet que tingui pinta de coet. No es pot dir que estigui sobreproduït. No, continua, sisplau. El cas és que suposo que expressament ja està buscat que sigui complicat i difícil avançar. I llavors l'Adelaida i el Quico van dir vale, però esto es... Bueno, val a dir que el joc ja té un sistema propi d'inici ràpid de partida que és molt més ràpid. Però aquest sistema d'inici ràpid de partida, que és el que vam fer servir a la partida que vam fer aquella, se'ls hi quedava poc ràpid encara. Sí. I ells el que fan és, ja comences amb 20 aigües... Vale, per què? Explica l'aigua una miqueta. L'aigua és una miqueta la moneda que et permet anar comprant cartes, diguem-ne, que es diuen patents, però en veritat són cartes per fer-te els teus coets, i també són el combustible. Exacte. Que necessitaràs aigua per comprar patents i per ficar-les dins del coet, amb unes mecàniques una mica complexes de com es carrega un coet, per poder-lo enviar per l'espai, té un número d'impulsos... És molt llarg d'explicar, però... En tot cas, tot és lent, tot és complicat, perquè l'exploració espacial és lenta, complicada i cara. I perillosa, sí. Doncs ells, i generalment en el torn normal, no me'n recordo quan tu tens poques aigües, costa molt tindre, has d'anar venent patents per poder recuperar alguna cosa, per tindre aigües per poder carregar i tindre combustible, i és una cosa espessa, sí, espessilla. I arriba l'Adelaida amb unes rules extras que són de repent 20 aigües. Això, 20 aigües, i si en el joc normal pots fer només 2 accions i una acció gratuïta, no me'n recordo quantes eren ara mateix, doncs allà pots fer totes les que et doni la gana de manera contínua mentre tinguis aigües i temps i diners i amics. No, diguem que ha convertit certes accions... Perdó, president, I ara ve quan el Joan comença a jugar superposat i tal i qual, i de sobte comencem a veure que pateix, i estava patint el pobre home com anant a buscar. El Joan té una mica de toc, i ara que se sabia més o menys les normes al High Frontier normal, li anaven canviant totes. Jo crec que ella les va enviar a les seves, va dir abans com diciendo, yo juego así. Sí, s'estan publicades a veure, sí. Que no, però que ja va avisar que jugaríem amb aquestes regles. Però sí, jo venia amb els meus apunts, amb les meves... amb les meves anotaciones allí, vamos, que jo m'havia fet d'aquest joc, vaig estar fent un curs. O sigui, el Joan cada vegada que ve fer una partida d'algú, o sigui, s'ho ha de preparar i s'ho prepara molt bé. Del High Frontier té com 10 pàgines de punts. Sí. Escrites a mà, allò. De mi mano i letra. L'Adelaida li anava explicant les coses i el tio anava traient els seus apunts. Però esto ¿dónde está? I tenia un tic a l'ull. ¿Por qué nos hemos saltado? Jo li veia una vena que anava aquí palpitant ja per el coll. Però esto es normal como es. És que aquesta és la frase. Però això és normal com és. Sí, anava preguntant. Això és normal com és. Però això, l'altra versió del joc, no és així, I l'altre, no, perquè estem jugant aquesta. Pues sí, vam jugar jo li diria que seria l'escenari nadando en l'abundància. Realment és un joc on turno 2
te vas a Júpiter i ja està, perquè te sobra No, igualment, però igualment pateixes. També pateixes. Sí. Vam aconseguir sortir del sistema solar. solar. La quantitat de coets que montes, i que pots, o sigui, a cada torn pots muntar un coet i marxar i ja estàs fora, vull dir, pràcticament a cada torn o a dos torns. Cal explicar que en aquest joc, quan tu fas una cosa amb un coet, tens que tornar a la Terra si no has aconseguit muntar com una base intermitja des d'on pugui sortir. I tu encara no has jugat amb tots els mòduls que falten. No, sens dubte, perquè hi ha l'hòstia, però és que és complicat muntar-te aquella base. Per tant, cada vegada que fas quelcom, complir un objectiu o fins i tot canviant una tecnologia, has de patar el coet si no se't peta sol i has de tornar a terra, tornar a recollir aigua, només pots tenir un coet en marxa. Perquè només n'hi ha només n'hi ha una maqueta de coet. O sigui, fixeu-vos que el joc ja està prou dissenyat per viure aquesta experiència, diguéssim, de la carrera espacial com complicament. L'altre dia estaven tan feliços els del senyor Musk i pam, els hi rebenta el coetarro, no? Com hòstia, què és el que hi ha, no? Bueno, s'ha de dir que gràcies a aquest sistema... O sigui, hem arribat a llocs de l'espai que no havíem arribat mai. Exactament. Sens dubte. I era, bueno, clar, i bueno, perquè tu li preguntaves, ella et deia, a on vols anar? I et deia, aquí, i deia, taca. O sigui, saps? O sigui, tot el temps aquest que trigues, no, hi ha la ruta verda, no sé què, no sé quantos, no, és que era el camí era aquest, el que ella et deia, perquè és que s'ho sap, saps? Vull dir, llavors, en aquest sentit li hem d'agrair que o sigui, que vam veure un altre joc, o sigui, vam veure una dimensió diferent del joc. Sí, evidentment, jo crec que fins i tot per embarcar algú en aquest joc pot ser un... Jo crec que sobretot per conèixer el taulell, conèixer l'exploració, el viatge, com a tal, o sigui, és molt... Perquè, clar, normalment què passa? Comences la subhasta, clar, ja te tires mitja partida amb la subhasta. Exacte, que va ser la primera partida, ens vam tirar no sé quantes tones, vinga, donant voltes. I no acabàvem mai de viatjar, llavors aquí sí que et permet aquest viatge inicial. Val a dir que jo ara aquest joc, primer perquè amb l'Adelaide tinc que fer una partida el dia 20 i alguna cosa, que ens anem a Sant Cugat o no sé què, a casa del Quico, suposo, no sé. Però aquest joc ara el tinc desplegat a casa perquè vull provar-lo en solitari. En veritat és molt solitari ja, perquè quan estàs allà... Sí. Bueno, el Jordi, que dieu i tal, però que el és ja una persona que és molt fan del Hi-Fi. Que el té el top 1, aquest joc, i té totes les expansions. I ell ho juga en solitari, però no fa cap de les missions que hi ha. No, és que pots jugar sandbox. És que pots fer sandbox perfectament. De fet, és molt sandbox aquest joc. Llavors, això també tinc ganes de provar-lo. Hi ha moltes maneres de fer punts i al final fas aquesta partida, que no sé què, en solitari, és aconseguir 40 punts en 50 cicles solars. I ja està. Ja està. El que sí és una cosa que em va explicar el Jordi justament, que aquest joc està fet per el senyor Philip Klungling, no me'n recordo mai del nom, senyor d'idees conservadores. Sí, i aquest és un punt important d'aquest senyor. És ministre de Trump, ja? Pues seria candidat. Però que té tota una cadena de jocs, que aquest només és un. Si es comencen en tots els... De fet, hi ha en l'apèndix, hi ha un lloc que diu pots fer una partida sencera començant amb el BIOS Origins, que és com es comencen les cèl·lules, després amb el BIOS neandertal, com va evolucionant la Dionys, i al final acaba amb el High Frontier i encara després amb l'Interstellar, quan ja la humanitat s'ha expandit per tot l'univers. És com una saga de jocs que els pots arribar a jugar tots, sense que el Jordi els té tots. I, hòstia, l'experiència pot ser xula, un dia fer-ho tot, bueno, un dia, una setmana. Una vida, tio. Una setmana fer una partida anar empalmant tots els jocs aquests pot ser guapíssim. No, ben bé seria el gran juego, o sigui, ja quasi podríem dir que és com un joc de rol de la història de la humanitat, no? Jo no he jugat als bios, però clar, de ser com es fa una cèl·lula al principi, com comença la vida i acabes donant voltes per les galàxies. Sí. I bueno, sí, de fet, en el reglament del High Frontier arribes a certs planetes que llavors implementes les mecàniques de l'altre, del biogènesis aquest, o del... Sí. El bio 2 punts, hi ha el biogènesis, hi ha el biosfauna, el bios megafauna, el bios mesofauna, el bios origins, i després té tota la sèrie dels packs, el pack Renaixent, el pack Pamir no és d'ell, és de l'altre, és del root.
A veure, Però... estan aquí. Pax Renaissance, Bueno. Pax Porfiriana, el Neandertal també és seu. Porfirianes de Mèxic, i em sembla que ara arriba l'Hispàniques, que crec que també se l'havia agafat el Jordi. Jo el que vull jugar El Vikings, el Pax Vikings també està. Jo vull jugar al Pax Pamir, que és el que té més bona fama, em sembla, però no l'he aconseguit jugar mai. És del Colwerel i bueno, sembla que està molt guai. Bueno, Molt bé, molt bé. molt maco. Te toca. Hòstia, Joan, no, jo és que no he jugat a gran cosa més. Vaig jugar al Skull King. Ja has canviat el nom. Meravellós, l'Skull King. King Kong. Joan, estic veient una cosa que diu Campeones Oliver y Benji, el juego de cartas. Sí. Ara sí que m'has deixat, m'ha perdut. Pues sí. Explica'm això Campeones Oliver y Benji, el juego de cartes. Això és un Berkami, vale, que em va sortir per l'editorial aquesta Pif Games, vale, del nostre amic Anastasio, vale, Hola, Anastasio. el del Captain Log, que está tocando muchos palos en els jocs de taula, però aquesta llicència, vale, d'aquesta sèrie que vosaltres recordareu de quan érem petits, Jo tinc una edat que ja no... Ja no. I era futbol i no... Bueno. Jo no ho mirava, això. Ah, pues jo sí que vaig I era grandet, era grandet, quan jugava. Pillar aquesta sèrie surrealista que era de futbol, però realment era de... Era aquella que es passaven tot un partit per a fer un xut. Sí. I era la millor manera de fer-li veure un terraplanista que la Terra no és rodona. Ai, que és rodona, no plana. Exactament, i el que tenen els dibuixos aquests japonesos amb reflexions de per mig, que hasta que la pelota s'acaba ficant a la porteria, doncs podien passar mil coses, no? Però bueno, aquest joc que bueno, fa gràcia, el dissenyador és Pablo M. Peón. També té gràcia que un dissenyador de jocs de taula es digui Peón, no? Vull dir, creu que és un cognom que podria ser hasta puesto como nombre d'estrella, no? O sigui... Però... A saber què vol dir la M del mig. I tu nombre real. Exactament, o sigui, Ai, que bo. Mipel Peón. Mipel Peón. Però bueno, un joc per dos jugadors, evidentment, en el que un porta el New Team de Oliver Atom i l'altre porta el Toho de Mark Lenders, que m'ha sorprès perquè és un deck building, vale? però no és un deck building a lo Star Realms de comprar cartes i ja està, i al final, què m'ha tocat? Saps? Vull dir que no... O sigui, aquí hi ha gestió de la mà, perquè aquí el que un jugador un equip fa d'atacant i l'altre de defensor, i al final estem jugant cartes... Però les cartes que són de jugadors? Les cartes són de jugadors, està l'afició... I estàs una tarda per jugar una carta o...? Hòstia, podria ser. La vas baixant i dius, penses en altres coses, mierda, el bocadillo no l'he pillado. La pelota. I bueno, no, realment hi ha molt poca... O sigui, hi ha una construcció de baralla, però després, al final... El que intentaràs és o bé marcar gol i xutar, o bé mantenir la posició. I l'altre jugador té que defensar. I al final, bueno, sí, al final és una guerra d'icones, però té un punt també de guardar-te cartes per la següent ronda, i hi ha cartes també muy molones en el que, per exemple, pares la tal i intentes un tiro, ¿no? Llavors jugues 3 cartes que además ahí sí que ya está el tiro del tigre, la chilena del dragón... La chilena del dragón, això existeix? En el universo de Campeones aquestes coses passaven. Després va sortir aquella pel·li que es veia, veus? Benji. Després va sortir aquella pel·li que es deia Shaolin Soccer, que era de futbol i hòsties també, o sigui, que també, bueno, però de hòsties en plan saltos mágicos d'aquests, Quantes coses m'he perdut a la vida. I bé, puede ser una mica llarg, ¿vale? Perquè... No m'estranya, coño. No, és veritat. Penso, per què és llarg aquest joc, a lo millor? Sí, per xutar estaven 2 setmanes. Però
Però, bueno, realment et vas millorant els jugadors, te compras, jo què sé, te coges el Oliver Atom i te lo conviertes en la versió motivada, no? I vas comprant Benji, el porter, no? Te'l poses... La versió motivada. I bé, i des d'aquí també vull agrair a l'Anastasio, perquè el joc, i això, jolín, no m'havia passat mai, però quan arriba un joc, no que el joc t'arribi amb una esquina trencada, sinó que va arribar absolutament rebentat. O sigui, rebentat vol dir com si algú li hubiera picat un martillazo així, pam, bueno... Per dins les cartes estaven bé, però el que era la caixa rebentadíssima, o sigui, ni amb celo ni amb res. I li vaig dir, hòstia, tio, m'ha passat això, no sé què, no te preocupes, o sigui, en 3 dies ho tenies. em va enviar una altra còpia. És un crac, el paio aquest. Un crac. I ara, pues mira, a jugar. No voy a sortear la... Bueno, si los oyentes me lo piden, ¿vale? Això ho podíem instaurar. Sortearé la còpia reventada. Me sembla genial. Acabo de descobrir el Dune Imperium reparada. Bloodlines, perdoneu, que us digui. I res, això. Tothom que vulgui una còpia rebentada que Exactament. Que escrigui que ens escrigui. Exactament. No que sé escrigui, com, per les xarxes. Per les xarxes. A Caldaus, exactament. O pel Twitter, que no s'agrada. No, Twitter no volem. caldausludic@gmail.com, a la web de Caldaus tenim fantàstiques maneres de connectar. I aquest sí que l'enviarem, no como el asteroides que me parece que no se llegó a enviar, el Android. El Android. No vam dir que tenien que venir a buscar-lo. Aquí l'Òscar García té que venir a buscar-lo. Vale. I ja vindrà. És curiós, mira que tenien temps i no aconseguirem ni fotre la puta gent atropellada una Molt altra ràpidament, vegada. jo acabo de veure que teníeu apuntat el tema de la data de sortida del Bloodline, del Dune Imperium Linajes, i no hi havia prestat prou atenció. Bueno, jo ho vaig veure ahir, això. Sí. Això ha sortit fa molt poc. Pues tens cartes de personatges nous, tens Sardaukars, unes minis molt a tope, cartes d'intriga noves, espectacular, ho necessitem ja. No sabem. Però això és Surt el 25 d'abril, tranqui, no passa nada. Tothom calmat. Ja, no podem agafar per Caldaus, també. Sens dubte. O no. O no. O agafar coses més sèries, jo sé. Oliver i Benji, xilena d'oro. Va, ràpid. I aquest anunci del Metal Gear Solid, sí. Tu havies jugat aquest joc? Sí, el joc d'ordinador. No us vull interrompre, però em comuniquen que la cosa s'acaba, que la vida és dura i... Només podem dir que el Hit Vision de túnel implica noves mecàniques. Que no pots dir res més. Chapins, chapines... Que en tal de Ron Vendetta lo publica Van Melvin. Chapins. Moltes gràcies per l'atenció. Sentim els problemes tècnics i l'actitud d'alguns dels participants en aquesta tertúlia. Hola! Some's gone away aboard a man of war. I wish I was the banjo man aboard a man of war. Some's gone away aboard a man of war. Pretty work, brave boys, pretty work, I say. Hey! Some's gone away aboard a man of war. I wish I played the mandolin aboard a man of war. Some's gone away aboard a man of war. I wish I played the mandolin aboard a man of war. Some's gone away aboard a man of war. Pretty work, brave boys, pretty work, I say. Hey! Some's gone away aboard a man of war. I wish I was the fiddler aboard a man of war. Some's gone away aboard a man of war. I wish I was the fiddler aboard a man of war. Some's gone away aboard a man of war. Pretty work, brave boys, pretty work, I say. Hey! Some's gone away aboard a man of war. I wish I played the double bass aboard a man of war. Some's gone away aboard a man of war. I wish I played the double bass aboard a man of war. Some's gone away aboard a man of war. Pretty work, brave boys, pretty work, I say. Some's gone away aboard a man of war. I wish I was a whistler on board a man of war. Some's gone away aboard a man of war. I
Weejay was a whistler on board a man of war. Sam's gone away on board a man of war. Pretty work, brave boys, pretty work, I say. Sam's gone away on board.